i només aquelles empreses que tenen un tamany mig gran i gran poden suportar, més en període de crisi, un període de temps de més costos per als mateixos guanys, a l'espera que aquesta situació vagi fent tancar establiments comercials de petita i mitjana estructura que, al desaparèixer, obren la possibilitat de guanyar més quota de mercat. Per tant, tant la liberalització horària com el no donar suport a una estructura de petita i mitjana empresa comercial de base familiar significa una concentració d'empreses i una reducció d'empreses que alhora comporta una reducció de llocs de treball i la reducció d'un tipus d'empresa que alimenta a famílies senceres.